Oh, mama, no tinc més gana. Un altre cop la mateixa història, menja i calla. Però és que tinc por, l'home de la cullera m'està mirant. Fill meu, les superfícies corbades produeixen una distorsió. L'estudi d'aquesta distorsió és la perspectiva anamòrfica. Si mirem una quadrícula reflectida sobre un cilindre, observem que el reflex es veu distorsionat. Si poguéssim calcular aquesta distorsió i dibuixar la quadrícula distorsionada inversament a la produïda pel cilindre, el reflex es veuria sense distorsió. Una part de la perspectiva anamòrfica s'encarrega d'estudiar aquestes transformacions. Ara us farem un exemple pràctic amb una foto de l'institut. Nosaltres hem fet servir el programa Anamorph.me, que permet generar diverses imatges anamòrfiques. Elegim l'opció de distorsió cilíndrica i introduïm els paràmetres requerits, el diàmetre del cilindre sobre el qual reflectim la imatge i l'angle del punt de vista de l'observador. Una altra aplicació de la perspectiva anamòrfica és el dibuix d'imatges que només es veuen proporcionades des d'un determinat punt de vista. Per a poder dibuixar-ho amb precisió hem de tindre un punt de vista exacte i fix. Col·loquem la piràmide visual sobre un trípode. D'aquesta manera podem situar els punts clau al paper i recuperar el mateix punt de vista els dies següents. Unim els punts per tenir un platejament molt primari de la imatge que dibuixem. Després repassem les línies i ombregem el dibuix. Quan mirem el dibuix des del punt de vista adequat, observem una imatge proporcionada que té un aspecte tridimensional. Si canviem el punt de vista, ens adonem que, en realitat, el dibuix està estirat. Anem a veure un altre exemple. Dibuixem un cub sobre un plàstic transparent i el muntem sobre la piràmide visual. Marquem el lloc on es situa l'observador. Mirem a través de la piràmide i assenyalem els punts que defineixen el cub sobre el terra. Després unim els punts amb cinta adhesiva i ja tenim el cub dibuixat. Si posem espelmes podem veure el dibuix il·luminat a les fosques. Gràcies a aquest tipus d'anamorfisme, el cub només es veu proporcionat des del lloc on s'ha situat l'observador. La piràmide visual també ens permet dibuixar tipografies anamòrfiques a les parets, al sostre i a terra, per exemple, dels passadissos del nostre institut. La paraula escrita només es podrà llegir des del punt on s'ha situat l'observador.